Soc la Mireia Martínez, referent de projectes d'innovació del Parc Sanitari Pere Virgili. El Departament d'Innovació en el Pere Virgili és un departament molt recent on el que estem fent és agafar la recerca i traslladar-la cap a la innovació, fent d'aquesta manera una recerca d'innovació d'implementació. Això significa que involucrem els usuaris des d'un inici molt amb dinàmiques participatives, demanant la seva opinió, les seves expectatives i d'aquesta manera desenvolupar productes i serveis que s'adaptin directament a les seves necessitats. Estem desenvolupant actualment una aplicació de mòbil per professionals, també digitalitzant un programa de rehabilitació pels nostres pacients i per últim estem duent a terme un Living Lab per tal d'incloure productes i empreses externes que vulguin validar els seus productes i projectes amb nosaltres. Bon dia, sóc la Kimberly Cate i gestiono projectes de recerca i innovació aquí al Parc Sanitari Pere Virgili pel grup de recerca en envelliment, fragilitat i transicions a Barcelona. El grup PREFIT està liderat pel doctor Marco Inzitari, té un perfil clínic multidisciplinar i molt vinculat a l'assistència i el meu rol és donar-li suport perquè assoleixi els seus objectius estratègics entre els quals hi ha l'impuls a la transferència. A la meva feina veig com la recerca i la innovació són dues cares de la mateixa moneda en el sentit que els resultats obtinguts dels estudis que fem sobre la prevenció i el tractament de la fragilitat associada a l'envelliment després es converteixen en la matèria prima de les solucions innovadores que desenvolupem per millorar la qualitat de vida de les persones grans. Per mi és una fita engrescadora que dona molta satisfacció perquè genera un impacte social molt elevat.